estem en aquesta setena fira dels productors de proximitat del Camp de Tarragona, que Caprau fa Altafulla. Nosaltres, com a Ajuntament d'Altafulla, doncs, la mar de contents de comptar amb aquest suport d'una empresa històrica del país com és Caprabo. Pel Consell Comarcal és molt interessant que empreses com Caprabo facin aquesta aposta, perquè aquests productors que som d'aquí, del nostre territori, puguin incrementar el seu negoci. És un plaer participar en aquesta fira de proximitat de Caprabo. Valorem molt positivament la venda de productes d'IGPs i d'OS, sobretot de la zona. És un producte de proximitat, elaborat totes les nostres instal·lacions doncs, a Castelló de Farfanya. I és un oli d'oliva verge extra, o sigui, un oli d'alta qualitat, i el pots trobar doncs, a Caprabo amb 5 litres i 2 litres. Ideal doncs, per la cuina i també pel cru. Som la cuina d'en Salvador, som una empresa familiar ubicada a Santa Oliva. Ens dediquem a la fabricació de plats precuinats i pizzas, tot de manera casolana, sense additius ni conservants. Us agrada? Hem pogut gaudir de 22 productors de la comarca i del voltant i donar l'oportunitat a tots els productors de posar en valor tot el que fan al territori. Això són les tres botifarres que tenim de casa, de tota la vida. Les portem fent més de 100 anys. I està la botifarra blanca, la negra i la d'ou. I no porta ningú producte, ni gluten ni lactosa. Vols trobar? Al vermut hi ha negre i blanc, però justament el que ha provat vostè és el negre, que sempre és el que la majoria de gent veu. A base de garnatxa, amb un toquet de macabeu i una infusió de més de 120 herbes del Priorat. És un plaer participar en aquestes activitats del Caprabo. Jo crec que és molt important, ja que hi dona un valor afegit als productes que s'ofereixen. És a dir, aquest mercat fa que el teu producte sigui més reconegut o el puguis donar a conèixer a molta més gent. Apostar per productes de proximitat dels nostres veïns i veïnes, generar sinergies d'economia, sinergies socials, felicitar Caprabo per aquesta iniciativa, que cada vegada hi hagi més prestatges de productes de proximitat i que això faciliti i afavoreixi doncs, que treballem més amb quilòmetre zero, no? Que continuï apostant.